Baix el lema Benaguasil en igualtat, amb motiu del 25 de novembre, Dia Internacional de la Eliminació de la Violència contra la Dona, es van celebrar distintes activitats al municipi. Esta semana la hemos dedicado a luchar contra la violencia de género, haciendo actos para la visualización de este problema y esta lacra social. Una xarra en l'espai de la dona, una caminata per la igualtat perquè Benaguasil doni la cara contra la violència de gènere o l'entrega de pulseres amb telèfon contra el maltractament van ser algunes de les iniciatives. Jo faig un crit per a que tots actuem per a que no n'hi hagi silenci quan hi hagi una agressió de qualsevol dona al nostre municipi. Jo vull reclamar de tots aquesta solidaritat que tots en Benaguasil tenim per a que no se doni ninguna situació de violència contra cap dona. Per sensibilitzar, previndre i visibilitzar el problema que encara està a la nostra societat, a l'IES de Benaguasil es va celebrar un acte commemoratiu. Per a nosaltres la igualtat i la denúncia de la desigualtat és un element fonamental. Aleshores hi ha un equip de moltíssima gent que ha fet possible que avui puguem celebrar això. Sobretot el Departament d'Orientació, l'equip de mediació, l'equip de convivència i igualtat són els que han organitzat un acte com el d'avui. Que hi ha coses que s'han vist en el pati i d'altres que han passat dins de les aules. Antes volaba libre, volaba cuando quería, pero hizo de la costa de mi cora Normandía. Diferents joves artistes van cantar per la igualtat davant de tots els demés escolars en la presència de la corporació municipal. Me llamó Vanessa, que era una profesora que hace muchos años de cuando yo venía a este instituto, y la verdad es que me pareció una oportunidad increíble para hacer algo diferente, ¿sabes? No la típica charla leyendo un texto, alguien hablando sobre esta situación. Y hay a veces que cuando se hace de una forma diferente, los alumnos, al ser más pequeños, le prestan más atención. Me parece más interesante personas cantando experiencias, cantando lo que hayan podido vivir, que un profesor cantando un texto. Entonces me dieron la oportunidad y decidí llamar a los artistas que más daban el punto para este día. Me gustaste y te quería conocer, un par de copas por la noche y no volvimos a ver. Me enseñaste la herida que te hizo retroceder, del cerdo que te dañó, que no te supo querer, no eras consciente del error que ibas a cometer. Él decía que te quería y que todo iba a salir bien. A les 12, l'alcalde de Benaguasil i la regidora d'Igualtat van llegir un manifest a les portes de l'Ajuntament i es va guardar un minut de silenci per les víctimes de la violència de gènere. Des de l'Ajuntament es continuarà treballant per a previndre esta lacra social.